Les pedagogies actuals insisteixen molt en que el treballar amb alumnes ha de suposar relacionar-los molt amb el seu entorn més pròxim. Allò dels aprenentatges significatius per als alumnes és una dinàmica que s'està seguint molt en els centres escolars. El projecte que vaig a presentar-vos avui és un projecte que directament relaciona els alumnes amb l'entorn més pròxim, tenint en compte que formem joves com a futurs ciutadans i després voldria un poc desmuntar la idea aquesta de que són futurs ciutadans, perquè ja són ciutadans del present. El projecte en concret du per títol Joves protagonistes en democràcia i se centra en una experiència que hem dut a terme a l'Institut Josep de Ribera de Xàtiva, l'Institut de Secundària, organitzada pel Departament de Geografia i Història. Aquesta idea va sorgir en l'any 2015 arran de les eleccions municipals que se celebraven en aquell moment i que van pensar que per als alumnes podien suposar un referent de lo que és la vida en l'àmbit polític. Una altra qüestió important a destacar és que la política és un tema que cal treballar en les aules. Saber que els alumnes són ciutadans d'un entorn social que viu de la política a nivell local, a nivell autonòmic i a nivell general. Aleshores, es va plantejar la possibilitat de realitzar una enquesta prèvia a les eleccions municipals, una enquesta sobre intenció de vot. Aleshores vam pensar que podia tindre dos objectius molt clars aquesta activitat. D'una banda, els objectius didàctics, que els alumnes conegueren què són les enquestes, per a què serveixen, amb quina finalitat i, sobretot, com es fan. Perquè és evident que els alumnes pensen que una enquesta és eixir al carrer i parlar amb la primera persona que te trobes i, evidentment, les coses no són així. Després, el segon objectiu seria la implicació amb l'entorn més pròxim, és a dir, oferir els resultats d'aquesta enquesta a la societat xativina en un moment en què hi havia un gran interès per aquests temes. Vam pensar que podria ser el segon objectiu. Per tant, pensem en els alumnes en aquesta activitat com a alumnes dinamitzadors del seu propi entorn social. No estem pensant en ells com a aprendre, que també, sinó també com a agents dinamitzadors d'aquest entorn social del qual ja són protagonistes. Bé, el projecte el van destinar a alumnes de primer de batxillerat, especialment de l'àmbit de les ciències socials, de les ciències socials i humanístiques. Hem de tindre en compte que són alumnes que treballen tot el món de les ideologies polítiques, de la formació dels estats democràtics i, per tant, coneixen de primera mà tot el que està relacionat amb el món de la política. Evidentment, aquests coneixements previs són fonamentals per anar construint aprenentatges posteriors. En total disposàvem de 70 alumnes, és una xifra gran, perquè això ens permetia treballar àmpliament l'objectiu de l'activitat. A banda de l'equip de professors que intervenen, els alumnes es divideixen en bàsicament quatre grups de treball. Un primer grup de treball que s'encarregaria d'obtenir les dades demogràfiques a partir del cens electoral, el padró municipal. Són els que s'encarregarien d'elaborar la mostra de gent a la qual n'hi hauria que entrevistar. Evidentment, això ja suposa una primera situació interessant, que és el desplaçar els alumnes a l'oficina del padró municipal. Aprofitem per a que coneguen com funciona un padró, com són les dades del cens, quina informació podem obtenir. La veritat és que els alumnes se sorprenen de pensar tota la informació que poden obtenir de la realitat de la població. Un segon grup de treball s'encarregaria de dissenyar l'enquesta, elaborar les preguntes sobre les quals n'hi hauria que entrevistar a la població. L'elaboració de l'enquesta, molt senzilla, evidentment, perquè no podien ser preguntes excessivament complicades. Han de saber que quan s'entrevista una persona en el carrer no pots entretindre-la massa temps. Un tercer grup de treball s'encarregaria d'elaborar un full de càlcul des de l'aula d'informàtica on poder volcar totes les dades de les enquestes, igual que el Departament de Matemàtiques. Són alumnes, ja ho hem vist, que treballen les matemàtiques aplicades a les ciències socials i a efectes d'elaborar estadístiques, càlculs, ens va vindre molt bé la seva experiència en l'aula.
L'elaboració del full de càlcul ens permetria després desgranar una gran quantitat d'informació i, evidentment, un quart grup de treball s'encarregaria d'elaborar l'informe final. Un informe final que tenia una intenció molt clara. Seria el balanç del que havia sigut el resultat de l'enquesta, però a més, la nostra intenció era fer-la pública, fer públic aquest informe final. Bé, els 70 alumnes es van dividir en 10 equips d'entrevista, 10 equips formats per un coordinador i 3 parelles d'entrevistadors que se situarien en diferents punts de la ciutat. D'acord? Evidentment, la mostra que havien elaborat concretava per grups d'edat quantes entrevistes n'hi havia que realitzar i també per sexes. Això faria que el resultat fos realment representatiu de la població que tenia la ciutat, en grups d'edat, en sexes i en llocs, perquè evidentment no tots els barris disposen de la mateixa quantitat de població. Les dades demogràfiques eren prou clares en aquest sentit. L'enquesta es va dur a terme un dia concret, evidentment vam estudiar quin dia era el més apropiat per a realitzar-la, en el cas concret de Xàtiva era un divendres, era un dia de mercat i per tant disposàvem de molta gent a peu de carrer. El que és la distribució de les tasques se ho van organitzar els propis alumnes, es van deixar prou iniciativa en aquest sentit. I bé, la qüestió és que ens va permetre disposar d'un total de 30 punts d'entrevista repartits per tota la ciutat, tenint en compte que eren 70 alumnes. Això és una gran quantitat de punts d'entrevista per a poder fer una enquesta d'aquestes característiques i per a una ciutat de Xàtiva que, ja dic, no és d'una gran entitat. Això ens va permetre fer un total de 403 entrevistes. Això ens permetia, evidentment, considerar que els resultats anaven a ser prou fiables. Bé, una vegada recollides totes les enquestes, es volquen en el programa, s'elabora l'informe final i una de les qüestions que ens van plantejar era com transmetre el resultat de la informació que l'informe final ens oferia. Vam pensar que, evidentment, anava a tindre una gran transcendència, tenia que haver molta gent interessada, no només d'àmbit social, de la societat en general, sinó alguns sectors concrets, com per exemple la premsa. Vam pensar que convocar una roda de premsa on convidar a tots els mitjans de comunicació podria estar interessant i, en efecte, van assistir tots, pràcticament. Premsa escrita d'àmbit local, premsa de ràdio, televisions d'àmbit local també. I, evidentment, un altre sector important anaven a ser els propis polítics, els partits polítics, que eren els que es presentaven a les eleccions i anaven a tindre una informació que per a ells era de gran interès. Evidentment, van assistir tots i ja dic que el resultat va ser molt interessant pel que fa als alumnes que van estar presents en la roda de premsa i, evidentment, van protagonitzar part d'aquesta roda de premsa perquè ells també van oferir informació sobre els resultats que donava l'enquesta. Voldria arribar a algunes conclusions importants. En primer lloc, destacar el fet que els alumnes són els protagonistes en aquesta activitat. És cert que l'objectiu també era transmetre una informació de gran importància a nivell social, però és el projecte pedagògic de conèixer com s'elabora una enquesta, quina finalitat té, quins objectius i com pot donar uns resultats realment interessants. Nosaltres vam seguir sobretot el model del Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS, que és el que s'encarrega de fer les enquestes a nivell nacional, però hi ha molts organismes que poden oferir informació. I després considerem molt important també el fet que n'hi hagi una bidireccionalitat, és a dir, el centre, l'institut, forma part d'un entorn molt concret en el qual s'implica i aquest entorn també s'implica en la pròpia activitat del centre. Jo crec que és fonamental arribar a traspassar un poc les parets dels centres escolars i contactar prou amb l'entorn social i arribar a temes d'interès que poden treballar-se des de les aules d'una forma divertida per als alumnes i sobretot gratificant.